Senyora Barberà, 31,7 de la població valenciana en risc d'exclusió. 1,6 milions de persones. Calcule la proporció que li corresponen a la ciutat de València. Vostè no viu en la realitat per la que travessen la majoria dels veïns d'esta ciutat. Dimarts vaig assistir a la presentació de l'informe FOESA, un informe realitzat per una fundació de l'òrbita de Càritas, una presentació en la qual no vaig percebre que hi haguera cap representant d'aquest Ajuntament, i allà es va presentar una realitat ben diferent a la que vostès ens volen vendre a través d'aquests pressupostos. Els valencians estan en una situació d'exclusió social molt greu. Vostès no poden estalviar 12 milions d'euros en el capítol de personal i pensar que ho estan fent bé. En serveis socials calen més professionals i alguna formació molt específica per tal de vehicular les respostes concretes a problemes concrets que vostès ni contemplen. En la partida d'inversions per a la formació sols dediquen 50.000 euros, cosa que deu semblar-los suficient, però des de Compromís pensem que serien necessaris molts més. Els centres municipals de serveis socials estan saturats. Sols cal parlar amb els professionals que allí treballen per prendre consciència. Ajudes d'emergència, falta de vivenda, aturats de llarga durada. No es tracta de pobresa infantil, es tracta de pobresa familiar, de pobresa estructural d'una part important de la gent d'esta ciutat. No compre cases per a tirar-les, compre cases per a posar-les a disposició de la gent que ha perdut la pròpia, que no pot pagar-la o que ha hagut de tornar a casa dels seus pares o dels seus familiars. 25.000 famílies a nivell del País Valencià han hagut de tornar a casa dels seus familiars, la majoria dels quals estan en esta ciutat, i nosaltres tirem 700.000 euros comprant cases que seran derruïdes.